Aquests dies ha saltat la polèmica a les Lloses, però no entre veïns ni per algun fet intern del poble, sinó perquè s'ha fet pública la intenció dels organitzadors del festival Calimela d'organitzar-lo aquest juliol a la finca de Baborers, dins el terme. El festival de música electrònica i psicodèlica, que l'any passat es va celebrar a Sant Jaume de Frontanyà, té confirmades més de 2.100 persones vingudes principalment d'Europa i també de la resta del món. De moment, l'establiment del festival a les Lloses és un projecte a les Beceroles, però els veïns s'hi han començat a moure en contra. La contaminació acústica evident, després la massificació i tot el que ens aporta la massificació que ho estem vivint cada estiu. El mateix ens afectarà a tots els veïns, vull dir, més els que estan de prop, però tot el poble. I a nivell econòmic, tant la gent que té bestiar com que té turisme rural i que venen una tranquil·litat i un tipus de vida, doncs pensem que això també afectarà negativament. Amb una recollida de firmes, els veïns volen exercir pressió perquè el Calimela finalment no es realitzi al poble. A l'Ajuntament es troben en una situació compromesa. No poden negar una activitat completament legal que tingui tots els papers i permisos en regla i que s'esdevingui en una propietat privada en sòl no urbà. Compleix tots els tràmits i tots els requeriments i en principi s'ha de considerar una activitat legal. Si l'Ajuntament, pels tràmits que sigui, fa desistir l'activitat o deneguen la llicència d'activitat d'aquest festival, el propietari o els promotors ens poden demandar per danys o perjudicis. Els regidors i l'alcalde s'han emplaçat a reunir-se en els propers dies per prendre una decisió al respecte. I que jo considero que l'Ajuntament ha de prendre una decisió sobre el projecte que presentin a l'Ajuntament. Llavors serà el moment perquè ara jo entenc que prendre una decisió sense saber ben bé què s'hi farà, ens manca informació. D'una manera o altra, alguna cosa s'ha començat a moure a les Lloses a causa del festival Calimela. El debat està servit.